les coses modernes, totes les coses modernes han espadat molt. Avui parlarem amb Miquel Porta, un referent internacional dels anomenats contaminants tòxics persistents, els CTP, uns contaminants que ens afecten la salut i dels quals es parla poc. El currículum de Miquel Porta és molt extens. Cap de la Unitat d'Epidemiologia Clínica i Molecular del Càncer de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica de Barcelona, catedràtic de Medicina Preventiva i Salut Pública de la UAB i professor adjunt de la Universitat Nord-Americana de Carolina del Nord. El lloc que hem triat per fer els retrats és molt especial, el dipòsit d'aigües pluvials que hi ha a sota del Parc Joan Miró de Barcelona. Doctor, abans de començar li he d'agrair que ens hagi concedit l'entrevista a Retrats, que a més hagi volgut ser en aquest lloc tan singular. Encantat de fer-ho i em sembla una metàfora molt potent pel que avui parlem. Per què? Metàfora? Per què? Perquè ens ajuda, primera perquè ens ajuda a mirar cap a dintre del nostre cos, de la nostra ciutat, en aquest cas del nostre cos. El nostre cos s'assembla a aquest dipòsit perquè hi passen molts residus, hi passen molts nutrients, hi passen coses bones i dolentes a través del cos. Doctor, vostè és una de les màximes autoritats mundials? Bueno, no, perdona, en ciència no hi ha autoritats, només hi ha treballadors. Jo sóc un que treballa amb això. No, de debò. És així. Bé, d'acord. Un dels científics a nivell mundial amb més autoritat. Potser. En el que podríem anomenar components tòxics permanents. Sí. Ho he dit bé? Sí, o compostos tòxics persistents. Compostos tòxics persistents. Compostos tòxics persistents. Sí. Que això seria el CTP. Exacte. CTP. Exacte. I què són? Són una part dels tòxics que tenim a l'organisme habitualment, que provenen bàsicament del que mengem i que anem acumulant al llarg de la vida. Són tòxics, són productes químics artificials. Que tenim en el nostre cos. Sí, els persistents, com que pràcticament no els podem excretar, al contrari que aquest dipòsit, que sí que les aigües se'n van, doncs els tòxics que anem ingerint normalment es dipositen i es queden enganxats a tot allò que tingui una mica de greix, que és el sistema nerviós, que és molt ric en greix, o el pàncreas o el fetge, etc. Aquests compostos, quan els químics reben les mostres de sang de les persones que estudiem, els hi posen sulfúric, que s'ho carrega tot, menys el compost tòxic persistent. És tan persistent... De veritat? Sí, poses sulfúric a la sang i l'únic que queda és això? Es queden els àtoms de clor, que és el que després ells passen en els seus espectròmetres i analitzem la càrrega tòxica que té la gent, perquè aquests compostos els detectem en tothom, no? Quins són? Bueno, els més coneguts són el DDT, les dioxines, els PCBs... Què són els PCBs? Els PCBs se'n diuen policlorobifenils, són molècules que tenen àtoms de clor, que contaminen les cadenes alimentàries animals i humanes, que detectem en la totalitat dels catalans i pràcticament d'habitants de tot el món occidental, i que provenen dels transformadors elèctrics o dels productes de consum. Són alteradors de com funciona el sistema immunològic i hormonal. Fan una mica de por. Fan por? Fan una mica de por. Per què? Bueno, diuen que aquests compostos tenen diverses coses perquè no els hi fem cas, perquè no hi vulguem prestar atenció. Una, que són tòxics. Dos, que són invisibles. Tres, que l'individu no pot fer moltes coses. I quatre, que els seus efectes són a llarg termini. Aquestes quatre coses, toxicitat, invisibilitat, dificultat d'elecció individual i efectes a llarg termini, fa que molta gent prefereixi mirar cap a un altre costat. Per això està molt bé que ens haguem portat aquí dintre. I quins més? Bueno, hi ha molts altres compostos tòxics que no són tan persistents, però que si agafem l'orina d'un nen, també els trobarem. Amb un nen? Amb un nen també els trobarem. Per exemple, ara hi ha un estudi a València que en la totalitat dels nens de 6 a 11 anys, en la totalitat ha trobat diversos pesticides. I si els troba en orina, perquè els troba, perquè els està excretant, doncs els troben en orina,
són el que anomenen plaguicides contemporanis, que no deixa de tenir una mica de retranca la cosa, no? No són els plaguicides antiquats que no s'excretaven, aquests els excretem. Si els excretem, per què els troben en tots els nens? Perquè cada dia hi estan exposats. Cada dia mengen productes que tenen plaguicides contemporanis. S'excreten, però no deixes de trobar-los en l'organisme. I ja neixes així? Doncs sí, de fet sí. Neixes i ja entens? Sí, perquè la teva mare, durant l'embaràs, te'ls ha anat passant perquè creuen la placenta i queden al nadó. I molts estudis a Espanya i a la resta del món, quan miren sang del cordó umbilical del nen al néixer, detecten aquests compostos. Aquest és un homenatge a totes les generacions que des de fa 30 anys formen part de la generació Carnet Jove. Suma't a la generació Carnet Jove. Descarrega't l'app del Carnet Jove i gaudeix dels milers d'avantatges. No deu ser, per favor. Gràcies. No deu ser gaire agradable, tot i que han netejat i hem de caminar d'aquesta manera rara. Deia, doctor, esclar, vostè ha dit compostos tòxics permanents, per tant, quan un neix ja els té? Sí, efectivament. Malauradament és normal, almenys en el sentit estadístic és normal avui en dia, que els nens al néixer tinguin DDT, tinguin DDE, policlorobifenils, aftalats, bisfenol A, tot aquest tipus de còctels químics els tenen. I quin és el problema? Què ens fan aquests tòxics? El problema jo crec que és triple. Primera, que hi ha una contaminació humana generalitzada. Val? La totalitat dels catalans tenim tòxics a la sang i a dintre del cos. Igual que la totalitat dels suecs o dels americans o dels japonesos. Però què hi podem fer? Això, si vols, també n'hem de parlar perquè, clar, és molt important, això. Perquè ja neixes així. Sí, neixes així perquè la teva mare te'ls ha passat. I després, durant tota la vida, seguiràs exposat i seguiràs acumulant. Però, primera, contaminació generalitzada, però amb diferències molt grans entre països. Per exemple, les concentracions dels catalans de l'hexaclorbenzè, que és un d'aquests tòxics, un fungicida i un contaminant durant els processos de fabricació d'aquests plaguicides. Això s'utilitza per l'agricultura. Per agricultura s'ha utilitzat històricament, de vegades encara s'utilitza. I els catalans en tenim molt, d'això? La totalitat, segur que tu i jo en tenim. Ho hem trobat, hem fet els estudis. La meva petita autoritat, entre cometes, és que hem fet estudis en població general, amb mostres representatives, com si fas un sondeig. Però són indicis o són evidències? No, això són proves. Proves. La paraula prova objectiva s'ha inventat per dir, miri, això és el que jo trobo en els catalans, i agafes una mostra representativa de 900 persones i escaig, i en col·laboració amb el CSIC analitzes aquests compostos i els trobes en la totalitat dels catalans. El 100% de catalans tenim hexaclorbenzè, tenim el beta-hexaclorciclohexà, tenim policlorobifenils, tenim DDE, el 100%, la totalitat. Però no tots al mateix nivell, no tots a les mateixes concentracions. Hi ha una dona catalana, et puc dir, que té 9.034 nanograms gram de DDE. I això? I una altra que en té 1,12. Una en té 7.000 vegades més que una altra, d'acord? Amb el mateix interval d'edat, amb edats molt semblants. És a dir, que dintre d'una població hi ha una variabilitat molt gran. Hi ha qui en té molt poc i hi ha qui en té molt. I quan et dic els nivells d'hexaclorbenzè a Catalunya són molt alts, i els de policlorobifenils, aquests PCBs d'origen industrial, que també tenen àtoms de clor, doncs aquests són unes 4... Aquests PCBs, perquè la gent entengui, el PCB on el trobem? En una ampolla? No, el PCB el trobaríem en els vells transformadors elèctrics, vells transformadors elèctrics, però que encara estan instal·lats per tot arreu, perquè, clar, un dels problemes d'aquestes coses és que tarden molts anys a reconèixer-se. Els PCBs no es fabriquen, però els transformadors elèctrics segueixen instal·lats per tot el món. Però ens fa mal? Clar que ens fa mal. D'això també, aquest és part del problema. Aquest és part del problema. Però jo crec que d'entrada és important... Perquè vostè diu tots aquests noms complicats i espanten. Sí.
I la primera cosa que hem de pensar és com superem no la por, que ve després, sinó la incredulitat. Val? Saps què? M'estimo més no saber-ho. La primera cosa que hem de pensar, jo crec, com a ciutadans del segle XXI, és dir, escolta'm, si aquest senyor explica coses, doncs vaig i me l'escolto, o m'informo més. La primera és perdre la incredulitat, superar la incredulitat. L'altra és superar la negació de dir, no n'hi deu haver per tant. No, aquí hi ha un problema real molt greu de càrrega tòxica, de contaminació interna. Segona part del problema, aquests compostos són tòxics. Hi ha molts coneixements de que són tòxics. Per exemple, afableixen les defenses de l'organisme. La gent que té més càrrega tòxica té més susceptibilitat a les infeccions respiratòries o a l'asma o al càncer. Són neurotòxics. Els nens que tenen més càrrega tòxica aprenen més lentament. Això són fets comprovats, igual que ho va ser amb el cas del plom. Estem parlant de fets, Fets. És a dir, proves, No, proves científiques. Nens que tinguin més càrrega d'aquests components... De mercuri, per exemple, o de policlorobifenils. Aprenen més lentament, tenen més dificultat. Per això hi ha moltíssims estudis. Per això es va prohibir el plom, de fet, saps? El plom el vam treure de la gasolina. És a dir, fixa't que el tipus d'intervenció política industrial, en gran mesura, que van fer va ser treure'l de la gasolina dels cotxes, treure'n de les emissions dels cotxes, treure'l de l'aire de les ciutats i treure'l del nostre interior. I això s'ha comprovat que amb gran rapidesa, tant als Estats Units com a Espanya, els nivells sanguinis de plom han disminuït. I està superdemostrada la relació entre càrrega de plom, contaminació de plom, nivells de plom corporals, igual que de mercuri, i intel·ligència. Això és un fet. Això no vol dir que sigui l'única causa de la intel·ligència. Les hores que els pares poden passar amb els fills o la qualitat de l'escola també influeixen en els nivells d'intel·ligència. Això vol dir que més càrrega tòxica, menys intel·ligència? Sí, però sens dubte. Ho han mesurat en sang, el plom en sang, el plom en les dents, el plom en els ossos. La relació està molt ben establerta i els economistes han dit ara tenim nens més intel·ligents i molta més productivitat. I als Estats Units han calculat l'enorme guany en productivitat econòmica per haver tret el plom de la gasolina i haver millorat la intel·ligència de la gent. El que, curiosament, i això jo ho trobo molt simbòlic, els economistes no han calculat, és que la intel·ligència no és una qüestió només de productivitat econòmica. La intel·ligència és una de les característiques definitòries de la naturalesa humana. És a dir que, home, estem parlant de gaudir de la vida, d'escoltar la música, de passejar pel camp, d'unes relacions interpersonals entre homes i dones més pacífiques, més civilitzades, més humanes, no? I jo crec que a vegades les nostres societats no valorem prou el que això representa. Fixa't, a més, que a mi m'agrada aquest lloc on estem, perquè això el ciutadà no ho veu normalment, igual que el ciutadà pot no haver reconegut que una qüestió complexa, com va ser treure el plom de la gasolina, ha representat tots aquests beneficis que estem parlant. I que treure el mercuri, amb el qual neixen, amb nivells excessius del qual neixen el 64% de nens espanyols, el 64% de nens a Espanya, amb estudis fets també per la xarxa INMA, Jordi Sunyer, Ferran Ballester, etc., neixen amb nivells de mercuri que les autoritats americanes i de l'Organització Mundial de la Salut consideren excessius, el 64%. Podem fer coses per baixar aquesta càrrega tòxica. I quin mal ens fa això? El mercuri és un neurotòxic. Néixer amb aquest 60... A veure, d'entrada tu no notaràs res. D'entrada no s'ha de pensar tampoc en termes de ai, jo, o el meu nen. Hem de pensar també en termes col·lectius. Un dels reptes més complicats d'explicar-te tot això, Jaume, és que jo crec que hem de millorar com raonem la relació entre individu i societat. Per exemple, tu a nivell clínic, a nivell com a pediatre o com a mestre, no has d'esperar una relació evident. No et veuràs una relació, no serà molt obvi. En molt poques situacions, l'efecte individual serà molt obvi. Però
aquella classe en el seu conjunt, aquella societat en el seu conjunt, serà més o menys intel·ligent en funció de la càrrega de mercuri o de policlorobifenils, dels transformadors elèctrics que parlàvem. I com a societat podem fer coses per disminuir aquesta càrrega tòxica i les malalties que comporta. A veure, com ho evites? És a dir, molts d'aquests compostos tòxics persistents provenen de l'alimentació. Sí. És a dir, medi ambient, Sí. entorn i alimentació. Sí, senyor. És així. Hi ha autoritats, no? Sí. Es fan mostres no, ho diu sí, es fan mostres dels aliments, tenim escorxadors. Sí. Més o menys. I vostè està dient que, malgrat que hi ha totes aquestes seguretats, diguem-ne, i fins i tot hi ha agències a la Unió Europea que t'avalen si un component es pot incloure en un producte alimentari o no, i si no és la Unió Europea és als Estats Units, encara que moltes vegades no coincideixen, etc. I vostè m'està dient que després de tots aquests controls, és a dir, no hi ha cap polític, per exemple, no hi ha cap president de la Generalitat, conseller o ministre, vaja, crec jo que no n'hi ha cap que vulgui que la població a la qual governa consumeixi aliments contaminats amb aquests persistents i tòxics. Ja hem quedat que em deies de tu, no? Sí. I les agències, i vostès que analitzen aquestes coses. I vosaltres. Com és això? No és un tema de bona fe. Jo no estic parlant de bona fe. No, però tu em dius, no hi ha ningú que vulgui que la població estigui contaminada. Hi ha hagut personatges sinistres a la història, que eren molt bons pares de família. És a dir, novament jo crec que l'individu pot ser una bellíssima persona, però el sistema en el qual vivim... Però són vostès, són els científics els que han posat el protocol. L'alimentació s'ha de fer amb un escorxador, per exemple. Es fa una mostra, diguem, els porcs segur que abans d'alimentar-los amb un pinso, aquell pinso s'analitza. Dic jo, no ho sé. Sí i no. Que els controls són insuficients ho demostra que en els estudis, els investigadors, trobem tota aquesta quantitat de contaminants, alguns prohibits fa més de 40 anys. Pensa que trobem DDT, el pesticida original, el del flit, etc., en el 80% de la població. Han mirat embarassades i troben DDT en un 28, en un 38% d'embarassades encara es troba DDT. I el seu principal producte de degradació, el seu principal metabòlit, el DDE, el trobem en tothom. És a dir, coses que s'han prohibit segueixen estant en el nostre cos. Això jo crec que és una bona prova de que els controls són insuficients, d'acord? Efectivament, part del problema a vegades comença en l'aigua i en l'aire, però la gran càrrega d'aquests compostos més persistents prové de l'alimentació humana. A la vegada, el que mengem prové del que mengen els animals. El problema comença en gran mesura en el pinso i en com els animals són alimentats. El problema és sistèmic, és inherent al sistema, té múltiples causes i solucions. Recolzem més la població, els ramaders que fan ben feta la seva feina, que donen menjar millor als animals. Demanem més controls. Fixa't que, Jaume, que moltes vegades les autoritats o el sistema ens passa tota la càrrega a tu i a mi. Hem d'estar constantment vigilant què menjo, què no menjo, m'engreixo, no m'engreixo, faig aquesta dieta. Jo dic, menys dietes miraculoses i més inspeccions dels pinsos. Menys donar-li la responsabilitat tot a l'individu i més controls de què posem al mercat. Escolta'm, l'individu té responsabilitat, També això s'ha de veure dialècticament, responsabilitat individual i col·lectiva. Què puc fer? Puc fer coses? Puc menjar? Si puc, no tothom pot. El que pot menjar menys i de més qualitat. Però demanem més controls. Les agències de salut pública, que tu deies, són una bona manera de funcionar, perquè són les que han de detectar aquest problema. I a Canadà, a Austràlia, a Suècia, a Anglaterra, on hi ha agències independents del govern, protegeixen a la població perquè el que arriba al seu plat estigui menys contaminat. I aquí no? Aquí
Aquí jo crec que estem fracassant en aquests controls. Perquè, per exemple, als Estats Units tens la Food and Drug Administration, Sí, senyor. que això és la catedral. Escolti, i vostè mira què passa en la població dels Estats Units? Jo no hi entenc gaire, però obesitat mòrbida em sembla que és el percentatge més elevat del món mundial. Diabetis, escolti, Sí. Problemes de mobilitat, hipertensió... Escolti, com s'alimenten? Com és que hi ha aquestes agències, no? I després veus que la població s'alimenta tan malament si es relaciona amb d'altres poblacions? Per exemple, la catalana. Vostè abans ha dit, tots els catalans estem plens, no sé de quines coses rares ha dit. Però, esclar, tu compares la nostra alimentació, per exemple, amb l'alimentació dels americans i dius, aquí mengem com uns reis. Molt bé. O no? Em sembla molt bé que ho plantegis així, perquè és una invitació a pensar amb una mica de matisos. Ni totes les culpes de l'obesitat i de la diabetis americana la tenen aquests tòxics, que en part tenen culpa, ni tota la dieta mediterrània són avantatges, ni tot ho fem bé, no? Hem de saber pensar en aquest món complicat amb una mica de matisos. L'obesitat i la diabetis tenen múltiples causes. Certament, hem conclòs, grups internacionals, hem fet reunions als Estats Units no fa massa, hem conclòs que hi ha coneixements científics suficients per afirmar que aquests compostos tòxics persistents i altres que no són persistents, però als quals estem exposats quotidianament, contribueixen a causar diabetis. Ara, la diabetis també té causes en l'estil de vida sedentari. Vostè abans ha dit causes. Jo em pregunto, quan tu vas al metge, dic el metge, per dir algú, et mira les causes? Bueno, molt bona pregunta. Jo també m'ho he demanat molt com a metge, això, perquè, a veure, de vegades, per exemple, un oncòleg poques vegades decidirà què fa amb un malalt amb càncer en funció de les causes. Alguna vegada, però normalment l'oncòleg, quan està davant d'un possible cas... Però vol saber les causes o no? En general, de vegades no és útil clínicament saber les causes, però de vegades la medicina està molt separada, massa separada de les causes ambientals de les malalties. Una cosa de la que estem parlant constantment, Jaume, és les malalties tenen causes ambientals. Val? Tenen causes... Hi ha gent que ho nega. Moltíssima gent. Bueno, no crec que es pugui negar amb coneixement de causa, mai més ben dit. Però vostè ho sap. Sí, clar. Bueno, a veure, hi ha un negacionisme ambiental evident perquè vivim en societats molt genetitzades, on es diu que tota l'herència és genètica, etc., o es diu que tota la genètica és heretada. Tinguem en compte que una gran part de les alteracions genètiques que causen les malalties més freqüents no és heretada, aquesta genètica, és adquirida. És a dir, molts d'aquests tòxics causen alteracions genètiques i el que en diem epigenètiques. Molts d'aquests tòxics causen alteracions genètiques, són mutàgens directes, fan dany, mal directe a l'ADN o indirectament, ja tothom ha sentit parlar de que aquests compostos trastornen, fan malbé el funcionament normal dels gens, l'expressió gènica. Un gen pot venir embolicat d'una manera o altra, per entendre'ns, i aquests tòxics, les dioxines, que són cancerígens molt potents, que causen diabetis, per exemple, la malaltia d'Alzheimer, la malaltia de Parkinson, moltes formes de càncer, venen causades per les alteracions epigenètiques que provoquen aquests compostos. Negar això no té causes científiques, no té raons científiques. Són qüestions que tenen a veure amb que la medicina està molt separada del medi ambient. Jo li puc dir, i no sóc científic, jo li puc dir, recollint coses que han dit altres científics, li puc dir que sí, que malgrat el que vostè diu, avui vivim més. Sí, m'agrada aquesta pregunta, perquè és molt difícil, sí. Vols que la tractem? Home, sí, mira. Vostè diu, estem plens de tòxics. Molt bé. Però vivim més. Completament correcte. Anem a veure. Primera qüestió, cert, vivim més. És espectacular que
l'esperança de vida de les catalanes estigui a 86 anys i la dels homes a 80. La diferència de 6 anys ens hauria de fer pensar en alguna cosa, no? 6 anys de diferència entre homes i dones. Entre els universitaris i els que no han tingut estudis, la diferència també és de 7 o 8 anys. Què deu passar? Que la genètica dels universitaris és molt diferent o que hi ha altres coses? Per què un xaval que va a la universitat i té una esperança de vida 7 o 8 anys més gran que un que no hi va? Per què alguns barris de Barcelona, com Pedralbes, tenen una esperança de vida 5, 6, 7 anys més gran que alguns de Nou Barris? Per què dintre del districte de Nou Barris, alguns barris dintre de Nou Barris tenen una esperança de vida, els seus habitants, 10 anys diferent? 10 anys més llarga que altres. Serà que 10 anys són molts anys de vida, O sigui, una altra dada molt interessant, que ara l'he sentit a Londres fa 4 dies. Les persones de classe treballadora manual pateixen la discapacitat que jo tindré als 70 anys, a les dificultats de la vida diària, de moure, de funcionar inclús mentalment, la que jo tindré per ser universitari i de classe educada als 70 anys, ells ho pateixen 15 anys abans, als 55. Què passa aquí? Home, vivim més anys i una part d'aquesta... Perdó, que no m'oblidi. Pot ser que jo estigui completament equivocat, no jo com a persona, sinó que tots els coneixements científics que jo explico i que justifiquen el que estic dient, que crec que justifiquen els coneixements científics, vulguis que no, els llegeixes, els interpretes, jo i 50.000 persones més a tot el món, o 500. Pot ser que estiguem equivocats. Un científic, la primera obligació que té és pensar que està equivocat. Val? Vivim més. Pot ser que tots aquests tòxics siguin aigua bendita. Ho dubto molt, seria molt estrany, però no ho puc descartar. Segona, si vivim més no és només per la química, compte, que a vegades alguna gent s'apunta ràpidament al mèrit de vivim gràcies a mi. No, vivim perquè l'economia és millor, perquè hi ha menys gent apilotonada a les cases, perquè hi ha clavegueram, perquè l'aire de les ciutats planteja problemes, però d'altres, perquè hem vençut a les malalties infeccioses amb una mesura millorant l'alimentació, les condicions de gent i una mica amb els antibiòtics. Vivim més anys gràcies a que la gent té més nivell educatiu, l'educació és un determinant de l'esperança de vida, com ja hem insinuat. Vivim una mica també més anys gràcies a la medicina. Vivim per un conjunt de millores socials, entre les quals hi ha aquests tòxics. Següent pregunta que jo em faig. No ens adonem que hi ha molta patologia, que hi ha moltes noies de 20 anys amb problemes de tiroides, que hi ha moltes dones relativament joves que han fet un Parkinson o un Alzheimer, que hi ha càncer de mama o linfoma no Hodgkin. No veiem les leucèmies infantils? Hi ha formes de leucèmia infantil que es deuen a aquests compostos. I els insecticides contemporanis, els que en fem servir avui en dia, que no són tan persistents, però els xavals els excreten constantment, hi ha patologia. Tothom té algú al voltant malalt, amb trastorns més o menys identificats. Pot ser problemes de tiroides que passin desapercebuts, etc. Això forma part de la pel·lícula, és a dir, no tothom viu amb qualitat, no tothom arriba a l'esperança de vida. L'esperança de vida és un simple promig. Tothom... Estableix una relació directa amb aquestes patologies que acaba de... Clar que sí. Els compostos tòxics permanents, persistents, amb aquestes patologies que vostè acaba de dir? És a dir, hi ha proves científiques que una leucèmia sigui causada per aquests compostos? Jo sempre dic, avui també, faig servir deliberadament l'expressió aquests compostos contribueixen a causar. Per què? Perquè són malalties multicausals, tenen diferents causes. Ni tan sols el tabac, que és el gran tòxic també, és l'únic responsable del càncer de pulmó. Fumat multiplica molt les probabilitats de fer un càncer de pulmó. Hi ha gent que ha estat fumant fins als 100 anys que s'ha mort. Molt poqueta, però n'hi ha, i també hi ha gent que no ha fumat mai i l'ha fet per altres causes ambientals normalment, d'acord? És a dir, jo crec que això també és una altra invitació a pensar en una mica de matisos. No hi ha una causa única de la leucèmia limfoide aguda, no hi ha una causa única del linfoma no Hodgkin, però aquestes substàncies contribueixen
augmentar el risc i causen moltes d'aquestes malalties. I una cosa molt complicada, abans parlàvem de que els efectes es produeixen molts anys després. Acaba d'aparèixer fa poc un estudi on el risc de càncer de mama, que és una malaltia molt preocupant, és 3 vegades més alt en les noies que quan estaven en el ventre matern les seves mares tenien nivells més alts de DDT. Però s'ha hagut de fer un seguiment de 20 i pico mil embarassos durant 54 anys, persones humanes, no ratetes, permeteu-me el pleonasme, persones reals, seguides durant 54 anys, i s'ha dit, a veure, les que han desenvolupat un càncer de mama, com eren els nivells de DDT que s'han estat guardant tots aquests anys congelats i s'han descongelat? Clar, costa molt, les societats tardem molt a reconèixer aquests riscos. I després sempre hi ha una part de la indústria, no tota, que ho nega, i una part de la societat, no tota, que ho nega, i una part dels polítics que ho neguen. I tardem molt, anem molt lentament a solucionar tot això. Aleshores, si hi ha aquests coneixements, que vostè diu que hi ha aquests coneixements, que vostè és un científic, que vostè és una autoritat, encara que no li agrada que jo li digui que és una autoritat. I que em puc equivocar. I que això l'honora. Bueno. No, perquè ja sap que hi ha un cert fonamentalisme en alguns de la ciència. Sí, és un terme completament antagònic, però en fi. Bé, dic que això l'honora. Doncs si la ciència o una part important de la ciència està dient el que vostè està dient, per què no s'atura això? Perquè... Oi que es va treure el plom? Sí, però va costar molt, va costar molt. El pediatre que ho va descobrir, que ho va començar a amonar, per començar va ser atacat terriblement pels seus propis companys d'universitat. De veritat? Oh, i tant, està perfectament documentat i no sorprendrà ningú que hagi estat a la universitat uns anys. Però per què diu això? Per què parla així de la universitat? Bueno, espera't. Després, la indústria de l'automòbil no són precisament germanetes de la caritat, també va costar una mica convèncer-los. L'altra indústria que va caler convèncer va ser la del petroli, automòbil, petroli, amb els polítics corresponents i l'escepticisme o negacionisme de la pròpia societat, tens un còctel perfecte perquè no passi res. És a dir que, a veure, moltes vegades, jo per exemple estic en desacord amb culpabilitzar els polítics que tenen la culpa de tot, o la indústria, no? Moltes vegades molts d'aquests compostos tenen beneficis, són útils, saps? Ens preocupen molt els plàstics, ens preocupen molt els envasos dels aliments. Molts aliments venen envasats en plàstics que alliberen estrògens o substàncies que imiten els estrògens en els aliments. La principal via d'entrada a l'organisme són els aliments i els seus envasos, però no és tan fàcil trobar alternatives perquè el propi consumidor se n'anirà a la competència que segueixi utilitzant envasos. És a dir, quan diem que el problema és sistèmic estem parlant d'aquest tipus de dificultats, no? En actuar, en intervenir. I efectivament tot es retarda molt. Ara bé, hi ha moltes experiències. Per exemple, el mercuri està baixant perquè, i moltes de les concentracions d'aquests compostos també han anat baixant. El problema és que mentrestant n'han augmentat d'altres, que no hem parlat, com els retardants de la flama o els aftalats, que mai havien estat tampoc a l'espècie humana i que mentre uns baixaven, altres han pujat. Retardants de la flama? Sí, els retardants de la flama, que segurament ens en... de coses ignífugues o així. Exactament, però que els pots trobar en l'edredon del nen, és a dir, que tenen una funció social. Val? Aquesta idea... tenen una funció social, igual que la té el plàstic, etc. Bé, tot això fa que buscar alternatives sigui complicat. Val? No, quan van posar bisfenol A en els xumets dels nens i en les tetines dels biberons dels nens i en l'equipament hospitalari, incloent les unitats de neonats, és perquè el bisfenol A i altres productes similars fan que el plàstic sigui flexible, li dona utilitat. D'acord? No ho van fer per cap perversió. Ara, tardem massa en adonar-nos dels efectes estrogènics i antiandrogènics, en els efectes hormonals d'aquests, del bisfenol A, dels aftalats i tal. I tant que tardem massa. Necessitem documentar-ho massa? Jo crec que sí, jo crec que hauríem d'actuar amb molta més rapidesa. Però abans de posar aquest producte químic en el xumet, no es fa una anàlisi per saber si és tòxic per al nostre organisme? Mira, Jaume, és terrible, però es calcula, no se sap bé, però es calcula que en el nostre univers quotidià
d'un ciutadà normal hi ha unes 140.000 substàncies químiques. D'aquestes, 1.500 es reconeix per les autoritats europees i americanes que han estat avaluades per veure si eren cancerígenes, tòxiques per la reproducció o pertorbadores hormonals. 1.500, el 1,1%. En queden, si no m'equivoco, 138.500 que estan en el nostre ambient quotidià, en la quimioesfera en la qual vivim, sense ser avaluades. Una substància pot passar determinades proves, però no és com un medicament, saps? Que ha de demostrar seguretat i eficàcia. Aquest és el món en el qual vivim. I responent també a la teva pregunta molt important, que jo no dic que tingui la resposta definitiva sobre l'esperança de vida, inclús si una part de l'esperança de vida ha augmentat gràcies a aquests químics, inclús si reconeixem els factors socials, inclús si reconeixem, que jo crec que és elemental, la patologia que no mata però que impacta molt sobre la qualitat de vida de la gent. No és lògic plantejar-nos si ens podríem estalviar una part d'aquesta factura? M'explico? Quina idea tan estranya la de que tots aquests contaminants ens surten gratis total, que no tenen cap efecte indesitjable. Jo he intentat de vegades que els filòsofs i els historiadors es preocupin per aquest tema, perquè estic segur que un bon filòsof, si utilitzés aquests temes per fer-nos pensar, ens diria, escolta'm, però si això ja ho sabien els grecs, fills meus, on aneu amb aquesta ingenuïtat, aquesta fe cega en la tecnologia, que no ho veieu, que tota activitat comporta efectes indesitjables. I per cert, no teniu dret a no fer res. És obligatori que lluiteu per disminuir aquesta factura. No li expliquis les avantatges dels aftalats i del plàstic a la mare d'un nen amb leucèmia o a la filla d'una dona amb Alzheimer. Què us heu pensat? Que podeu negar aquest patiment de la gent i anar vivint d'aquesta manera? Són molt negligents. Clar que hi ha corrupció, clar que hi ha conflictes d'interessos, però què esteu fent per disminuir la factura terrible que aquests compostos? No sou capaços de veure els avantatges i els inconvenients, de gaudir de les avantatges i de disminuir els inconvenients? Fills meus, doncs de què ha servit 3.000 anys de filosofia, no? Vostè abans ha llançat un dart a la universitat. Jo no, ha sigut tu. No, jo no. Jo no he pronunciat la universitat. Vostè, no, l'he vist com un... no sé, com una mica sarcàstic amb la universitat. No. Per què? No, jo no soc partidari. Sarcàstic, dolgut o no sé com dir-ho? No soc partidari del sarcasme, jo soc partidari de la felicitat, com deia Barral, no? La ironia sí, a vegades és imprescindible. Els científics i la universitat tenim biaixos. Per exemple, un biaix molt freqüent és que la teva especialitat no et deixi veure coneixements que també són necessaris per arribar a aquelles conclusions. En medicina això passa molt, no? Que algú prediu que allò funcionarà i oblida altres aspectes del funcionament del cos humà. D'acord? La dificultat en veure altres dimensions del problema és molt típica d'un científic. I aleshores un tendeix a exagerar la importància del que ha descobert. Els gabinets de comunicació d'algunes institucions també ho agreugen, però hi ha influències materials i immaterials. Està dient coses... Els gabinets de comunicació, per què? Els gabinets de comunicació el que fan és posar la informació a l'abast de tothom, no? Home, els gabinets de comunicació o d'incomunicació... Bueno, hi ha dos problemes realment, en alguns casos. Uns impedeixen la comunicació amb el científic. Hi ha una censura. Molts organismes estatals, públics, evidentment, impedeixen que els mitjans de comunicació parlin amb l'investigador. Hi ha una censura política molt freqüent. Per què? Perquè tenen por de que
si hi ha un equip que ha descobert que hi ha més càncer a prop de les instal·lacions industrials, doncs tenen por. Hi ha molts polítics que, com que no tenim una administració pública professional, sinó depenent dels daltabaixos polítics, doncs aleshores la gent té por. El polític no és molt professional, el funcionari tampoc, a vegades, o pateix, hi ha censura. I en l'altre extrem hi ha una hipèrbole, hi ha una exageració. Tots els gabinets a vegades obliguen, no tots, a vegades obliguen a dir que allò curarà el càncer. Bueno, si el càncer o la diabetis es curessin, ja fa molts anys que s'haurien curat, no? I jo crec que s'ha d'anar molt en compte en prometre, com a metge crec que no has de prometre que curaràs la diabetis si no estàs molt clar que la curaràs. I si no, has de ser prudent perquè no és ètic crear falses expectatives. Però també l'investigador està sotmès a les influències de qui el finança, sigui el sector privat o el sector públic, d'acord? I això també és una invitació a pensar en matisos. Jo crec que la solució no és sí o no a col·laborar amb la indústria, per exemple. La qüestió és col·laborar amb la indústria sota condicions que et deixen llibertat, per exemple, per publicar el que trobis. Hi ha llocs on permeten signar contractes amb la indústria i que la indústria tingui l'última paraula sobre si allò es donarà a conèixer. Hi ha llocs que diuen no, això es publicarà si l'investigador ho decideix publicar, d'acord? Això per mi és un exemple de que en el segle XXI hem de pensar en matisos i dir... Doctor, per vostè, quin seria el país model? És a dir, el que no censura, el que deixa que els científics investiguin amb llibertat, que facin públic, si ho volen fer públic, allò que han descobert. Quin seria? No crec en els paradisos. No crec. Se m'han passat les ganes de pensar que hi ha un país... Veig coses bones als Estats Units, però perquè tenim aquest viatge, també. Com que no parlo alemany, no sé com va a Alemanya. He vist coses interessants en els països anglosaxons, no? Però crec que hi ha més tradició democràtica a Suècia. La població també és més contrària a la censura. Al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, on jo treballo, a l'IMIM, a l'Institut d'Investigació Mèdica a l'Hospital del Mar, no ens permetrien signar un conveni amb una indústria i que la indústria tingués l'última paraula sobre publicació dels resultats. Només és un exemple de que en el segle XXI, al meu entendre, la solució no és indústria sí, indústria no, o treballar no treballar per l'administració pública. Jo soc partidari de treballar amb tothom que ofereixi condicions ètiques per treballar. Però el que estàvem dient és que finalment molts investigadors van a favor de qui els finança i també, que això és més trist i més difícil d'acceptar per mi, a favor de les modes dintre de la pròpia corporació, no? Saps allò de l'espriu? Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant, doncs la congregació, no? La congregació. Ui, això en aquest congrés no estarà ben vist. Ui, això no agradarà als revisors. Ui, això en aquesta revista no m'ho publicaran, no? Els investigadors són persones. No passa res. Jo m'estimo més que parlem de que tenim vanitat, que la tenim, o que tenim biaixos, val? Jo estic content d'haver sortit al New York Times o al Times de Londres, m'entens? Jo estic content de quan em fa cas la BBC o la CNN. Què vols que et digui? És així. Prefereixo reconèixer-ho i dir, home, intento acotar-ho, no? I se li fa cas aquí? A mi? Sí, Déu-n'hi-do. El que passa és que jo crec que hem d'anar perdent una mica les reverències davant dels científics, saps? Jo crec que hi ha una lluna de mel amb els investigadors a Espanya i hem de començar a dir, escolti'm, perfecte, jo no dubto que vostè sigui molt intel·ligent, però no està una mica biaixat el seu estudi? Per exemple, l'epigenètica no té sentit si no parlem de medi ambient. No s'hi val a donar tota la culpa a l'individu, dir, no fumi. I es fa, això? Home, i tant. No parlem de... Aquí tenim un genetista. Home, en tenim una colla. I de bons, a més. Sí, de bons. I no parlen de medi ambient? Jo crec que hi ha de tot, Hi ha qui va sempre a culpabilitzar l'individu o a no parlar de factors socials i ambientals, d'acord? I hi ha qui diu, no, l'individu ha de deixar de fumar, val? Fumar té causes socials i econòmiques i polítiques, però també té causes personals. Però també trobaríem, per exemple, metges i científics del Centre Superior d'Investigacions Científiques
que davant qualsevol cosa que ells considerin que no forma part de la ciència contrastada a través de mètodes científics és pseudociència, és frau, és no sé què, és no sé quantos, i en canvi hi ha d'altres metges que diuen, escolta, l'evidència basada, o la medicina basada en l'evidència, doncs escolta, passa que funciona. El principal problema que jo veig, jo no soc un sociòleg de la ciència, però la meva experiència és que el científic fa una cosa tan tonta, amb perdó, com és menystenir allò que desconeix. Si a les revistes que llegeixes no diu, apareix no sé què, el científic creus diu, que no existeix. això ha passat a la prova del mètode científic o no? Això és el que diu un científic, no? Si digués això, encara et diria, home, podem discutir, anem a discutir sobre els coneixements existents. Després també hi ha una cosa que s'oblida. Jo com a metge que soc, dic, la medicina no és només una ciència. La medicina necessita compassió, escoltar, atendre necessitats que tenen a veure amb l'esperança i la desesperança, el dolor, l'ansietat. No sempre necessites una prova objectiva, d'acord? Cuidar, com les infermeres saben perfectament, i els psicòlegs i moltes altres professions, cuidar una persona que l'ajudarà a millorar el seu curs clínic no és una qüestió estrictament física, biològica, inclou psicologia, cultura, acompanyament, etc. Per tant, jo crec que a vegades es vol demostrar amb el mètode científic coses que no cal. Dius, escolta'm, això et fa sentir bé. Ara bé, si a algú li prometen que el seu càncer de pàncreas es curarà amb una dieta alternativa que val 4.000 euros, cas real, que val 4.000 euros. Cas real, jo li diré... Perquè res de tot això és barat. Jo li diré, no ho facis. Busca algú amb qui parlar de que això del teu càncer de pàncreas no anirà bé. Jo li diré de la millor manera possible, en privat, saps? Li diré, xaval, això no té bon pronòstic. Anem pensant a veure com ho entomem, però no et gastis 4.000 euros perquè t'estan enganyant. D'acord? Ara, si una altra persona li diu, escolta'm, a veure, altres dimensions de l'emmalaltir que no són biològiques, hi ha molta gent que està ajudant, en el sistema sanitari també intentant, malgrat les destralades, intentant acompanyar l'experiència humana de l'emmalaltir. Doctor, podríem parlar amb vostè molta més estona? Li agraeixo de veritat que ens hagi concedit aquesta entrevista tan interessant. M'agradaria acabar en positiu, però no sé si vostè està esperançat pel que fa a la reducció d'aquests compostos tòxics persistents en el curt termini. No, en el curt termini no, perquè segur que són solucions a llarg termini. Veu que la conscienciació augmenta? Veu que els mitjans de comunicació estem cada vegada més a sobre d'això? Sí, clar. Programes com aquest canvien moltes coses en les minories que compten més, les minories que compten, programes com aquest. La gent, hi ha cada dia més gent que s'informa, es consciencia, s'organitza, perquè solets no fem res, i actua, això segur. Jo crec que com a persona, ara em fas una pregunta que no és com a científic, com a persona, jo trobo que aquí coincideixen l'obligació i el plaer. Per mi és molt més divertit treballar en aquests temes i treballar per canviar-los. La gent la trobo molt més interessant, més divertida, i a més és la nostra obligació fer-ho, de manera que jo crec que ho hem de fer i que molta gent ho anirem fent. Doctor, gràcies. A vosaltres. Ara hem de sortir, hem d'anar en compte que això rellisca, no fos cas que caiguéssim. Molt bé. Anem, doctor. Gràcies. A tu. Well, I'll be damned, here comes your ghost again, but that's not unusual, it's just that the moon is full, and you happen to call, and here I sit, and on the telephone, hearing a voice I'd known a couple of light years ago, heading straight for a fall.